La cinquena edició de les Barcelona Tech Summer Sessions va començar dilluns amb la posada en comú dels diferents projectes en innovació en els camps de l'energia, l'aigua i la mobilitat. Més de 50 persones van assistir al llarg del dia a la sessió de conferències a Barcelona Activa durant el matí i a les sessions de taller a la tarda. La cinquena edició va començar amb la presentació als assistents de l'estat de les obres del futur campus Diagonal Besòs. El president de la Fundació Vitec, Miquel Barceló, va remarcar la voluntat que el campus es converteixi en un nucli de coneixement. Barcelona té una gran concentració de coneixement a la porta del coneixement, que és la Diagonal Sud, i equilibra el sud-oest i vol equilibrar-ho amb una forta implantació de coneixement liderada per la UPC però també per altres universitats com la UB, i la primera peça d'aquest reequilibri de la Diagonal és el campus del Besòs. El projecte està en una fase de consolidació de la transformació física notable i de que els diferents programes que pensem que desenvoluparan aquest territori ja s'estan aplicant. Ja s'estan explicant amb espais provisionals o amb els espais actuals d'aquestes funcions de docència, de recerca i empresa, com si ja estéssim en el campus del Besòs. La jornada també va donar especial importància a la investigació de diferents experts del Massachusetts Institute of Technology en els camps de l'energia, l'aigua i la mobilitat. El director del centre Sensible City Laboratory de l'MIT, Carlo Ratti, va parlar de les seves teories en quant a mobilitat i va presentar alguns dels projectes més rellevants que estan duent a terme, com és el cas de la bicicleta Copenhagen. L'arquitecte italià va mostrar els canvis positius que ha significat per a la ciutat danesa la introducció d'aquest projecte i va afirmar que per a Barcelona podria aportar també unes conseqüències molt positives. If Copenhagen managed to do it, Copenhagen didn't have bicycles. They had bicycles, but they had a lot of cars 30 years ago. And they managed to go to the point where they are now, in a city where I can tell you, in the winter, is not the most pleasant place for biking. I think Copenhagen could really I think Barcelona could really do a lot, for instance, with biking and micro electric vehicles, so smart biking with electric bikes and normal bikes, electric bikes. It will really be a mix of different type of products. The other thing that I think would be very interesting over the next couple of years is what the mayor of Paris has launched. And you might be familiar with the next step from the Velib project. The Velib is like the Bissing here. But the next project is called the Autolib. So very, very small electric cars spread into the city that you can just go grab, rent for an hour, 5 hours, 10 hours, and then take back. So like same scheme with a bicycle, but with very, very small electric vehicles. So I think all of this, in Paris is doing it. They had a bid 6 months ago, so it's in progress. And it's supposed to be out there by 2012, so within a year and a half. So I think all of this could be interesting. I don't think there's just one solution for mobility, but if you do it, the right mix is when you can really make the difference. So from biking to cars, in the whole spectrum. Qui també van presentar els seus projectes van ser el director del Center for Clean Water and Clean Energy del MIT, John Linehart, el qual va parlar sobre desalació, i el director associat de l'MIT Energy, Robert Stoner. La primera part de la jornada al Barcelona Activa va comptar amb un diàleg obert entre Miquel Barceló i Lluís Foix. El periodista va parlar de la tasca d'aquests professionals i de la necessitat de transmetre el coneixement dels experts a la resta de la població. Jo crec que les grans companyies que estan darrere de produir energia i a vegades per protegir-se el que fan és protegir-se guanyant-se no la ignorància sinó el silenci dels mitjans de comunicació. I això és d'una gravetat molt important, no? Això és així. Dius, a França passa el mateix. Qui hauria dit que la liberació seria un dia d'un Rothschild, que és l'amo, ara, el propietari. Qui hauria dit que Le Monde es vendria, està en venda i el pot comprar qualsevol, no? El pot comprar un jeque àrabe, amb tots els respectes als jeques àrabes, que poden comprar el que vulguin, evidentment. Però hi ha un problema de comunicació al món, hi ha un problema que s'estén més la ignorància que el coneixement.
perquè la ignorància és fàcil de comprar, la ignorància és a vegades simple, el coneixement és més complex. El coneixement és més de mig termini, el coneixement vol dir que la gent hi ha estat pensant moltes hores, i no només una persona, sinó moltes persones, equips, i llavors jo crec que, tu em deies, com s'ha de fer? Home, jo crec que s'ha de formar, o s'ha d'explicar molt bé, i entrar en complicitats amb periodistes que els interessi aquestes qüestions, primer punt, i segon, que en sàpiguen. Tindríem el repte de la comunicació, que possiblement no ens la plantegem, perquè estem massa focalitzats amb l'objecte del nostre treball, que és molt complex. Tant jo ho deixo això com a element de reflexió, és a dir, tu parlaves dels mitjans de comunicació, però és que els nuclis de coneixement han de ser capaços de comunicar, i de comunicar una població que sovint està desinformada, que sospita del poder i que li resulten atractives determinades visions conspiratives. A banda de les conferències, la jornada de dilluns també va comptar amb una sessió de tallers sobre aspectes relacionats amb energia, aigua i mobilitat. Els assistents a cada una de les sales van poder debatre i reflexionar sobre diferents temes relacionats amb aquests camps i de com afectaran a la societat actual i a la del futur. Aquestes jornades estan organitzades per la Fundació Vitec amb el suport del Massachusetts Institute of Technology, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat de Barcelona i pretenen acostar a la resta de la comunitat científica i tecnològica els projectes més rellevants i l'estat actual en l'àmbit de l'aigua, l'energia i la mobilitat. Durant tot el mes de juny, aquests 3 temes seran al centre de l'activitat divulgativa de la Fundació Vitec. A banda de les sessions de conferències i tallers dels dies 14 i 15 de juny, també hi haurà seminaris i cursos fins a principis del mes vinent. S'està donant volta realment a aquesta qüestió que moltes vegades se centra tot en el producte.